l'abecedari, no? Doncs les lletres ABC fins a la Z, quan ja tens això assimilat, comences a poc aprenent el típic dies de la setmana, mesos, colors, com quan t'ensenyen una llengua, no? Doncs anem a veure com anava. Sant, vi, Ara la E. La E. Si venim de la C, baixem per fer la E. Molt bé. La N, la C trencada. Movent el ditet, perquè si no ens trenquen. Poble. Sortit. Hem de ficar el ditet. Sí, perquè és com d'unió. Sí. Moltes vegades la gent, quan no coneix a ningú personalment, no, té com un rebuig o por de i ara com em comunicaré. I està molt bé això per acostar la gent, ni que sigui que coneguin una mica com és i com es comunica a les persones sordes, i que al final això, que són gent normal i no hem de tenir ni vergonya ni por, sinó tot el contrari, perquè a més les persones sordes són molt agraïdes en aquest sentit, els agrada molt conèixer gent que aprèn la seva llengua i de seguida tenen gust de parlar i d'ensenyar. Visca els voluntaris. Visca els voluntaris. Avui justament el que estem és, fem una activitat més manual en el que agafen hàbits manuals, psicomotricitat i sobretot molta paciència, perquè és una de les emocions que estàvem treballant, perquè justament aquest any estem, l'eslògan nostre, el treball, l'eix d'animació és Cuinem emocions, i una de les coses que treballem molt és el tema de la paciència amb infants i joves, no? I amb aquestes anar descobrint i anar dibuixant un dibuix previ marcat a sota d'aquesta pintura. Ahir vam fer pirogravació amb la resta de l'equip i són les paraules que avui tenim aquí penjades a les culleres i les forquilles. Avui farem un taller que volem apropar-nos a això, a través d'una cosa molt simple, com són els contes, apropar-nos a la realitat de tot el que tenim en comú. Les diferents llengües, els diferents universos culturals tenen moltes més coses en comú que no coses que ens separen. I avui farem un taller amb el que posarem en valor aquestes coses en comú, les llengües que per sort es parlen i es coneixen i s'estudien a Sant Vicenç dels Horts, i és una invitació a que tothom puguem gaudir una estona amb família, amb nens, els pares, del que és que ens expliquin un conte, que és un gran plaer també. La mujer boliviana es una tejedora nata. Esto está hecho allí, con los colores propios, pero claro, a la hora de poderlo comercializar necesitan una maquinaria que les permita hacerlo con unos acabados mucho más perfectos para poderlo exportar fuera. Vengo desde temprano para llevarme el pan de cada día para mis hijos. Si no trabajamos no comemos. Es muy difícil ser comerciante y ama de casa también. El otro proyecto en USPA trabaja también con mujeres la alfabetización, la autoestima y el empoderamiento personal para ejercer el liderazgo en su familia, porque el hombre boliviano de cuando en cuando abandona el hogar y se queda la mujer con su familia, sin recursos muchas veces. Entonces lo que se pretende con ella es el empoderamiento para, ante la realidad familiar, ella tener también su palabra y su voz.
la situación inicial, cómo viven en la calle y cómo lo cogemos y cómo han evolucionado el proyecto. Los chicos están súper contentos porque vivir en la calle no es lo mismo estar en una casa y teniendo una formación que te permite buscar trabajo, no es la misma que viven de chatarra. Y son chicos que han vivido todo el tiempo buscando chatarra en la calle y ahora están en una casa acogida con formación y trabajando. Y es un cambio positivo. Para nosotros es una manera de difusión, ¿no? De presentar nuestro proyecto, que la gente vea y podemos captar socios y es como dar a conocer nuestro proyecto. Para nosotros esta feria es muy interesante. Jo m'he trobat a vegades que som, vull dir, com per educació, parlar amb una persona que parla castellà en castellà i ell em contesta en català. M'hi he trobat més d'una vegada, més de dues i més de 5. Jo el parlo en castellà i ell em contesta en català. M'ha donat una lliçó. M'ha donat una lliçó, Vull dir que això és el que havien d'haver fet de bell principi. Se'm va oferir fer el voluntariat per la llengua catalana i bueno, em va interessar per potenciar la llengua i creia que era una manera d'una experiència per enriquir-nos mútuament. És una trobada per xerrar, perquè l'altra persona, que és una persona que normalment no parla català, pugui parlar amb tu en català, sobretot la que ha de parlar és ella, i pugui tenir un contacte amb l'idioma i una experiència. És una experiència única i que crec que val la pena fer-la realment. Veiem a vegades que som molt diferents, però no som tan diferents realment. I que és una manera d'apropar-nos tots i que jo crec que avui dia és el que es necessita, que ens barregem i que... Sí, d'unió. Poble solidari, llavors Sant Vicenç, poble solidari. I col·laboratiu també, molt important, i som voluntaris.